no han faltat en aquesta cita anual. Les temperatures, però, han davallat molt, però no han estat un obstacle perquè molts correguessin disfressats. Fins i tot s'ha apuntat a la cursa un dels personatges que darrerament està de més actualitat, el pequeño Nicolás. En total han estat 6 carreres, la més curta, la de 100 metres i la més llarga de 5 quilòmetres. Però bueno, nosaltres hem agafat un bon disfraç i sona ja poc com us banyem. Bé, serà la darrera cursa de l'any, a veure. M'anima aquí avui, fa fred, però vinga, corre un poquet, que és bo per la salut. A punt de córrer i de llevar-nos una miqueta esfred i ja està. Molt de fred, molt de fred, molt de fred. Però bé, bé, sí, un dia festiu, un dia... sí, molt bé.